explicat això de nacionals. El cas català. Clar, la pregunta que ens hem de fer, i va amb la primera diapositiva. Som una cultura? Dels espanyols sempre sentireu que no, simplement som empadronats a la regió administrativa Comunitat Autònoma de Catalunya. Això no explicaria per què tenim una llengua pròpia. Això no explicaria per què tenim constitucions i institucions històriques. No explicaria per què tenim patrimoni material i immaterial propi, usatges, costums. Ser residents en una terra administrativa no et dona tot això. Això es crea durant segles. Nosaltres som una cultura per definició, definició acadèmica. A Espanya no li interessa això. De fet, ha comès alguns errors i allà han quedat en la història, com dir-nos comunitat històrica. I les altres no tenien història? Són comunitats històriques i les de règim general. Aquelles no tenien història o què? Fixeu-vos aquests petits errors. El fet de fer el català oficial estàs dient que ja ets una cosa diferent. Per tant, Espanya ha hagut de fer això en la transició, obligada per estaments internacionals, però som pedres de les seves sabates. Som una cultura, efectivament. Per tant, ens hem de demanar, som sedentaris o nòmades? Sedentaris. Sedentaris a quina terra? A Madagascar, al Japó, a l'Índia? Al costat dels Guaraní, a l'Amazones? A Catalunya. Fantàstic. Quina Catalunya? Clar, i aquest és el debat on estem atrapats. Perquè de Catalunya jo en conec moltes. Conec la Catalunya dels nostres orígens, 4 comtats al Pirineu. Conec la Catalunya de la nostra expansió mediterrània, també era Catalunya. Conec la Catalunya romàntica, els famosos països catalans. Conec la Catalunya de la decadència, l'autonòmica, segons fronteres de l'estat espanyol. Després us recordo d'un pacte del Tractat dels Pirineus. Van dir, aquests catalans no existeixen, les seves terres una mica per tu, una mica per mi. D'acord? Vale. I tu et quedes Menorca, jo Gibraltar. Fet perquè els estats fan això, reparteixen fronteres. Però no els estats, sinó les cultures que controlen aquells estats. Nosaltres vam perdre la guerra, ens vam quedar sense res. Quina és la terra dels catalans actualment? Cap, no en tenen. Quina podrien tenir? Això és un debat. Però quina Catalunya? Pensem-ho bé. Són tots els residents, suposam la comunitat autònoma, són tots els residents de la Catalunya autonòmica amb o sense DNI, que l'hagin demanat membres de la mateixa cultura? Jo penso que per les vostres cares del principi la resposta és clarament no. De fet, es parlen 300 llengües a Catalunya. Cap cultura del planeta té 300 llengües com a pròpies. Ni que en tingués 2 i estaries a la frontera d'adoptar, però 300 segur que no. Per tant, no. I quan tu ja saps que no tots són els membres de la mateixa cultura, has de prendre una decisió. Aquesta terra per quina cultura serà? Perquè, com us deia amb els lleons i gaseles, no la podreu fer de 300 cultures. Perquè no podreu mantenir una societat cohesionada amb 300 codis ètics diferents. Segregació homes i dones o no? Són mútuament excloents. No podeu dir, no, fal·làcia del punt mitjà. Els dimarts i els dijous sí i els dilluns i els dimecres no. Per tant, les cultures, de tot això que hem dit, la llengua, sempre tothom parla de la llengua, és gairebé essencialment codis ètics de relació d'uns amb els altres i amb la seva terra. Els japonesos no es tracten igual entre ells com ho fem nosaltres. I nosaltres igual que els castellans. Ni els castellans ni els francesos, els noruecs, els danesos, els guaraní entre ells. Codi ètic entre ells. I això no podeu fer que 300 cultures mantinguin cohesió en un mateix territori, perquè al final haureu de fer una llei per a tothom. I això són els estats moderns, una llei per a tothom. Els nacionals ho pacten, els residents no és la seva terra, l'accepten. I si no l'accepten tenen problemes. Quants catalans som a Catalunya? Comparativa d'evolució demogràfica a Catalunya d'ençà de la Guerra Espanyola. On som nosaltres? Aquest coloret d'aquí, que diu Catalunya, la tercera franja, és aquella que es dispara cap amunt. Som la regió d'Europa que més ha crescut demogràficament d'ençà de la Segona Guerra Mundial. Un 170% més. Vol dir 2,7 vegades la població inicial. De vora els 3 milions als 8 milions empadronats reals. És probable que hi hagi entre mig milió i 1 milió de persones que no han dit que són aquí. Per tant, una cultura no integra això.
La resta de gràfiques, si fa o no fa, són creixements naturals. Nosaltres, això no és creixement natural. Es pot integrar això? Això és un problema de temps. Si a mi em cau un got d'aigua en un dia a terra, eixugo i no passa res. Això es diu flux. Si em cau una banyera per minut, no hi ha qui la fregui. No hi ha qui ho eixugui. Un tsunami és una onada d'aigua, molta aigua, però que ve en molt poc temps. Això és destructiu. Per una cultura, un desplaçament demogràfic és destructiu. De fet, quan parlava de com moren les cultures, això és el més perillós. Hi ha la colonització política. Algú des de fora diu, hauríeu de fer això, però tu fas la teva. Hi ha la colonització militar. Tens un soldat a cada cantonada a casa teva, o sigui, a les teus carrers, però tu fas la teva. Però quan tu tens milions de persones que fan la seva a cada pam quadrat, quan vas al cinema, quan vas a un bar, quan et decideixen el teu Parlament, tu ja no et pots protegir. Això va al cas d'una, al meu parer, una fal·làcia. Si no vam morir amb Franco, no morirem mai. Que és com dir, com ara soc viu, soc etern. Aquesta és la fal·làcia estructural. Però és que Franco no havia enviat a milions de persones per ocupar la nostra terra. I nosaltres ni estàvem preparats per rebre'ls, ni teníem poder polític per rebre'ls. Estaven sotmesos a altres cultures que dictaven les ordres de com i quan havíem de rebre'ls. Per tant, aquella idea de que som cultura d'acollida, no. Això és la guineu que diu que quan no les ha diu que són merdes. No som cultura d'acollida. Aquí acull Espanya i França. Ells tenen la llei d'estrangeria, ells tenen la llei de ciutadania, ho tenen tot. Nosaltres rebem el que arriba. No podem dir que no, Per tant, no sou. Us agradaria ser cultura d'acollida. No en sou. I això és molt important, senyors, perquè això és el debat de la darrera dècada. Independència versus autodeterminació dels pobles. No és el mateix. No és el mateix. Independitzar una terra o independitzar un poble. Sobretot per la gràfica anterior. Es pot independitzar un poble quan independitzes la seva terra? Sí, quan aquest poble és la majoria a la seva terra. Això ho va fer Lituània, això ho va fer Letònia als anys 90. Eren el 80-85% a la seva terra, la resta eren russos, producte de la Guerra Mundial, la colonització russa. Van dir, terra, tot o res. Terra, ve amb el seu cens, 20% russos, no passa res, voten a les eleccions, són un 20%, no faran un país rus. I no ha estat un país rus d'ençà la seva independència. Estònia no va fer això, Estònia era uns 35-40 russos, 50-60 estonians. I van dir, no podem fer un estat de russos, De què ens serviria la independència?